L'Ajuntament de Mollet s'ha sumat al minut de silenci convocat pel Departament de Feminismes i Igualtats de la Generalitat com a rebuig a un nou feminicidi, aquest cop a Olot. Els membres dels diferents grups polítics de l'Ajuntament i treballadors municipals s'han concentrat a les portes de l'Ajuntament per condemnar aquest assassinat masclista i alhora donar suport a familiars i amics de la víctima. Des que s'ha començat l'any, s'han registrat 5 víctimes per feminicidis a Catalunya. És un fet que és molt complicat. Si fos fàcil ja s'hauria erradicat segurament, però nosaltres insistirem en que l'educació dels més joves i canviar tot aquest estat patriarcal que tenim, que ens utilitza les dones com si fóssim un objecte en molts casos i no som propietat de ningú, segurament aquest serà quan s'aconsegueix això, serà la fi dels assassinats i els feminicidis que portem.